Unicorns psicodèlics de colors dibuixats en papers quadriculats són un exemple per la societat. A diferència dels humans, no els importa el color del seu pelatge, sempre junts plegats intenten emprendre vol amb el unicorn. Unicorns psicodèlics de colors dibuixats en papers quadriculats són un exemple per la societat. A diferència dels humans, no els importa el color del seu pelatge, sempre junts plegats intenten emprendre el vol amb el